L'Assemblea de Joves el que intenta és anar una miqueta a despertar aquesta consciència en el jovent, intentar que s'organitzin, sobretot més en la línia de l'autoorganització, perquè creiem que és la forma de donar garanties de que això no s'acabarà quan deixis de rebre subvencions o quan hi hagi un canvi de govern o quan hi hagi no sé què. Si tu t'autoorganitzes, doncs creiem que és la millor manera de mantenir-te durant el temps, no? Vèiem la contradicció de, ostres, els locals que hi ha estan a preus desorbitats i a sobre n'hi ha que estan buits, s'estan construint pisos a tort i a dret per Cardedeu, s'està destruint el territori en el sentit de que pisos aquí, pisos allà, una miqueta descontroladament, no? Llavors, aprofitant aquesta conjuntura, més el fet de que els espais públics que ens cedia l'Ajuntament, Sala Sarau, Tèxtil Rase, Casal de Joves, estan, en el cas de la Sala Sarau, sobresaturats per les entitats, pels privats que també utilitzen allò, per casaments o comunions, pel que sigui, doncs nosaltres veiem que no ens quedava cap més sortida, no? Ara vam decidir, doncs una miqueta, com deia l'Ovidi, no? Si no et donen, pren. O sigui, agafem un lloc que ha estat 10 anys desocupat, que s'està morint, que no sé, i llavors una miqueta intentem donar-li vida, no? El primer pas que fem, quan nosaltres arribem allà, entrem allà dins, i sobretot, primer, el que busquem, el contacte amb els veïns, d'explicar-los que allò és un projecte, que el que farem és millorar-ho, tal. Segon pas, doncs, treballar. O sigui, les paraules són molt maques, però si no hi ha fets, no serveixen de res, no? Nosaltres el que volíem era obrir un centre social amb un projecte que englobés diferents entitats. Evidentment, és un projecte ambiciós que al principi va costar d'engegar, però la nostra intenció sempre ha estat la d'un centre social per llocs de festa i tot això. Com deia, ja tenim la Sala Sarau, ja tenim la Festa Major, tenim els actes concrets. I el que ens interessava, sobretot, és crear un espai de trobada, de discussió, de debat, i, evidentment, autogestionat, amb la qual cosa doncs, has de fer algun acte d'aquests així més festiu, no? Llavors, com a Assemblea de Joves, se'ns planteja el dilema de si realment volem que el jovent s'organitzi, volem que el jovent es mogui, volem que el jovent faci coses per Cardedeu, necessitem un espai més gran, no? Llavors, mirant una miqueta com estava el panorama, ens trobem amb l'edifici del casino, no? Un edifici que quan nosaltres vam entrar aquí portava quasi uns 3 anys abandonat, no? Havia estat un edifici emblemàtic, tothom de Cardedeu més o menys sap què és el casino, coneix el casino, i una miqueta el veiem com un espai amb moltes més oportunitats que no pas la Torre Sevilla, ja només començant per les dimensions que té, no? La nostra intenció també, amb la nostra ideologia, era trencar aquest barem, no? De dir, ostres, nosaltres havia sigut el casino, per dir-ho d'una manera així directa, el casino dels rics, no? Però nosaltres el que volem és fer el casino del poble, no? Evidentment, som joves i molt del públic que tenim és juvenil, però la nostra intenció és expandir-ho en tots els sentits. O sigui, també, de fet, fer actes com el teatre, fer actes com xerrades, fer actes com dansa, coses així, també és per obrir a altres públics, no? El casino tingui vida, que sigui un espai de trobada i que aquí, una miqueta, la llibertat és de cada col·lectiu, no? Ara, actualment, a dia d'avui, tenim un taller de breakdance, venen uns nanos aquí a fer activitats així de breakdance, tenim un taller de teatre que es reuneix, ara perquè estan preparant una obra de teatre, es reuneixen també i fan aquí els seus assajos, un taller de dansa contemporània que ha engegat la setmana passada, fem un taller de cursos de francès, i bueno, estem una miqueta així preparant altres tallers. Aquests tallers no els fa l'Assemblea de Joves, és important remarcar-ho. O sigui, són tallers que nosaltres cedim l'espai i els fan entitats que es dediquen a aquests tallers, no? I la intenció és acabar normalitzant aquesta ocupació. O sigui, no s'ocupa per la cara, s'ocupa perquè hi ha unes necessitats que no es compleixen. Hi ha una mancança d'espais, hi ha una mancança de llibertat de poder fer depèn de quines coses, a depèn de quins jocs. Doncs, ostres, si hi ha aquestes mancances, llavors s'agafa i es pren un lloc. No s'ocupa pel benefici d'uns quants, per dir, mira, muntarem aquí el nostre negoci, muntarem aquí el nostre xanxullo. No, al contrari, el que interessa és que tothom pugui aprofitar-se d'aquestes coses en el sentit del bé pel poble. Nosaltres també tenim clar que vivenda no és la nostra prioritat perquè la majoria, els ser joves, encara estem o a casa dels pares o vivim en pisos de lloguer compartits amb altres companys, amb estudiants, la majoria som estudiants, o treballadors també. Llavors, una miqueta, la nostra intenció no és crear un centre social de vivenda, ara per ara, sinó pues, fer un centre social pues, per activitats, entitats i tot això. Per tant, el tema de viure-hi és una cosa que no ens hem plantejat.
Què ens trobem? Que, evidentment, nosaltres som els ocupes de Cardedeu, no? Fins ara érem l'assemblea de joves, ara som els ocupes, ja directament, ja una miqueta es treu amb aquest nou nom. A nosaltres, afectar-nos no ens afecta, perquè tenim clar que un cop fas un pas d'aquests, entres en unes dinàmiques que saps que et trobaràs coses d'aquestes. Com deia abans, què fem nosaltres per una miqueta trencar aquests tòpics? Doncs pues fer coses. O sigui, sempre és la mateixa d'allò, no? Que només feu festes. Es pot comprovar, de fet, nosaltres hem fet mil cartells d'aquestes coses, de xerrades, d'actes de conferències, de debats, de coses així. Justament, no només nosaltres, sinó amb altres entitats, amb altres grups del poble, jo entenc que hi ha gent que no li agradarà mai això, que no ho entendrà, és normal, estan en el seu dret. El que passa és que també entenc que fent tot aquest treball i demostrant que es poden fer coses, demostrant que això tira endavant, demostrant que les entitats s'hi sumen, demostrant que hi ha gent que necessitava una miqueta aquest espai de contrapoder en el sentit de... aquí pots fer el que vols, no? D'autogestió. Una miqueta nosaltres la intenció és això, d'agafar les entitats, agafar gent a títol individual i demostrar-los que la manera d'associar-se és independentment. Al Torre Sevilla, en el cas de la primera ocupació, ens vam trobar que l'Ajuntament es posicionava neutralment, ells deien que no tenien res a veure amb això i que una miqueta com que ho deixaven de banda, no? Que s'encarregaven els Mossos d'Esquadra i els jutjats d'instrucció de Granollers, que són qui s'encarreguen dels temes d'usurpació, que és com s'anomena en llenguatge així més judicial el tema de l'ocupació, no? En canvi, ara ens trobem en la segona ocupació, que ja ens trobem que també hi ha hagut un canvi d'alcaldia i la situació, també, curiosament, també ha canviat. No? Ens trobem que ara els que ens venen a identificar, els que ens venen a vigilar més així, no són tant els Mossos d'Esquadra, que també, però menys, sinó la policia local. Ens trobem que la policia local ha canviat molt l'actitud d'una ocupació a l'altra i ara, doncs això, quan surt a enganxar cartells, et venen dents dos o tres cotxes seguint-te. Quan estàs per aquí, veus que no paren de donar voltes per aquí, sobretot els dies que hi ha més actes. A diferència, com dèiem, de Torre Sevilla, que hi ha un arxiu policial d'unes 50-51 pàgines, tot de policia local, amb doncs, moviments que hi ha per aquí dins, gent que s'ha identificat aquí dins, relació de gent que s'ha identificat aquí dins amb altres identificacions que hi ha hagut, per exemple, quan es va fer l'acampada a la plaça de l'Ajuntament, o per exemple, quan s'ha fet algun concert o algun acte al poble, que hi ha hagut algun d'allò i ha identificat a gent, doncs llavors aquest estava el dia que es va ocupar això i a més també estava aquest, també estava tal, o sigui, clarament un arxiu policial. Cosa que a nosaltres ens sobta que en els temps que corren hi hagi un arxiu policial en un poble com Cardedeu i en un col·lectiu com nosaltres, que més enllà de l'ocupació entenc que tampoc una amenaça terrorista o una cèl·lula de l'ETA catalana que se'ns ha titllat de coses d'aquestes, però és una miqueta exagerat, no? És una cosa que jo crec que, més enllà de què pugui passar aquí dins, els hi espanta, no? Que la gent del poble s'organitzi, que els col·lectius s'organitzin autogestionadament, independentment del consistori i una miqueta fars de totes les promeses que ens han fet, prenguem nosaltres les eines i diguem, no, és que ara ens ho fem nosaltres i ens ho preparem, ens ho gestionem i ens ho mengem nosaltres. Clar, que és una cosa que els espanta molt, no? Perquè no hi tenen control aquí, no hi poden accedir i és una cosa que se'ls escapa de les mans. Mira, nosaltres el futur és una cosa que sempre ens l'hem plantejat molt al dia a dia, o sigui, més que el futur vivim el present. Creiem que hem d'aprofitar al màxim el que tenim ara. Tota ocupació és una cosa molt inestable, evidentment, quan la jutgessa hagi acabat en la fase d'instrucció pot decretar un desallotjament preventiu, que és abans que hi hagi el judici i que ens desallotgin. O sigui, és una cosa que pot ser tant d'avui per demà com d'avui per, vés a saber, 2 anys, 5 mesos. És una cosa molt, molt inestable, no? No tu a la que vols anar una miqueta més enllà sempre et trobes que, no, que t'intenten dir no, no el passis de la línia. Però bueno, nosaltres entenem que els canvis que hi ha hagut en la història en general sempre ha sigut perquè algú ha anat més enllà. No?